Aquesta escala ens porta a Dani Flaco, que ens està esperant a baix per parlar-nos del seu últim àlbum d'estudi que es diu Secretos de Sumario. El cantautor de Bellvitge ha tornat amb un nou disc. Han dejado de endulzarme tus pezones en almíbar. Dani, gràcies per aquesta estona a RAC 105. Gràcies a tu. Escolta, Dani, una de les coses que m'ha suggerit el disc des de la primera escolta ha estat un escenari. Té vocació de directe, aquest àlbum? Sí, perquè hem fet, en comptes dels altres discos que vam fer les maquetes, abans de gravar, en aquest l'hem assajat directament. O sigui, ens hem ficat a l'estudi, que és el mateix estudi on vam gravar, que és el Litxis a Terrassa, a assajar. I si vam acabar d'assajar un divendres, vam començar a gravar un dissabte. I amb el mateix equip, etc. i es nota aquesta energia en el disc. Ja has rodat aquestes noves cançons a l'escenari. Com ha anat la resposta per part del públic? El Barnassans hi he tocat aquesta setmana passada a Madrid i a València i han reaccionat molt bé. Jo penso que m'estimen molt la gent que ve al concert. Però molt bé, molt bé. Sí que comences a veure les cançons que funcionaran més, les que no, també depèn el format, si és en acústic, si és en banda i tal. Sí, perquè hi ha una gran banda darrere. Els músics d'estudi són els mateixos que t'acompanyen a l'escenari? Sí, són els mateixos i tenen molta culpa dels bons arranjaments del disc. És a dir, vaig arribar a les cançons a guitarra i veu. I a partir d'aquí, doncs, el bateria és el que millor sap quin ritme de bateria, quin plat, quin tom, el que sigui. El guitarrista el mateix, no? I entre tots van fer que sortís aquest disc a la supervisió del Pepo López, que és el productor. Que treballa amb tu per primer cop en aquest Secretos de Sumario. És el primer disc que faig amb el Pepo, però que porta tocant amb mi des de fa com 7 o 8 anys, o alguna cosa així. No només el so és important en aquest disc, també les lletres ho són, com sempre, en el teu cas. Secretos de Sumario, hi ha coses que no havies dit mai en aquest àlbum? En aquest disc crec que he sigut una miqueta més directa. És a dir, volia explicar les mateixes situacions de relacions personals entre noi i noia a llarg termini, a mitjà o d'una nit només, però con pelos i senyales, no? Crec que va sortir més amb pelos que en senyales, pràcticament, no? Però una miqueta això. Això t'anava a dir, la teva manera d'escriure és molt directa en aquest disc. És perquè en aquell moment et surt més espontani o perquè, justament per el que m'acabes de dir, no? Que volies fer-ho d'una manera molt més clara? Perquè volia ser valent escrivint. No sé, m'agraden molt les cançons valentes, no? Jo que sé, m'agrada el Sin embargo del Sabina, no? Per exemple, vol dir que el recuerdo de tu cara entre mis piernas, no vol dir res més, és això. Sí. Desvístete despacio és el primer single. També n'ha estat una versió al català, que és Deixa que et surti l'instint, que més o menys, encara que no és el títol literal, però sí que venen a dir més o menys el mateix. De fet, totes les cançons que faig en català, que adapto al català, mai diu el mateix, però sí que l'ànima de la cançó és la mateixa. És a dir, en castellà i en català parla d'una història d'una nit de passió, no? De dir, és la primera i l'última nit que passarem junts, recordem-la així i disfrutem. El primer single en castellà és el tema que dona nom al disc, Secretos de Sumario. Parla'ns de com va anar el rodatge d'aquest clip. Va estar molt divertit perquè van anar tota la banda. Normalment els clips em toca fer-ho jo sol, o sigui, i en aquest cas ha vingut el Pepo, el Dani, el Cobre i el David, i sempre aquestes estones que no has de gravar doncs sempre estàs bien parides i comptant acudits i tal, i que està molt bé. I bueno, és molt senzill, però bueno, té la força del directe. Buscava una miqueta això de tocar tota la banda, no? I que es veiés amb l'energia del disc aquesta que parlàvem abans. Dani, primer Salida de Emergencia, després Fuerzas de Flaqueza, Charnego i ara Secretos de Sumario. Què penses quan penses en temps passats i et visualitzes gravant la teva primera maqueta fa tants anys? Quin és el teu balanç d'aquest temps? Doncs que sóc un privilegiat de guanyar-me la vida en la música, d'haver assolit el meu somni, que era guanyar-me la vida en la música. No? Jo no volia ni ser famós ni mogudes d'aquestes rares, sinó anar a tocar una sala petita i que la gent vingués a escoltar-me i això. Soc un privilegiat. A sobre la gent no em coneix pel carrer ni res, no em para, doncs tranquil·lament, o sigui, molt bé, molt content. Dani, nosaltres estem contents que hagis vingut a RAC 105 avui per parlar-nos d'aquest nou àlbum Secretos de Sumario i t'estarem esperant doncs, aquí per la propera vegada que vulguis venir. Molt bé, jo encantat, igualment. Gràcies. Este acoso, este derribo, este ataque al corazón.